acceso a Plaza Mayor. Bon dia. Heu dormit bé? Uno. No. Van 4. Els bastiments. Ya está. Ya está, uno por los dos, pues, ya un poco. Vinga, que ja hi som. Falta mucho. Hora y media. La cerveza un poquito más. Era mucha pasta. Hombre. Todo el camino para Calla, ¿No? calla. No con quisiera. No, no, això mateix. Es que cualquiera sabe dónde se da la cara. Què heu perdut? Encantadora, perfecta, maravillosa. La campeona ha estat Antònia. Queremos más. Ja estem als bastiments i bueno, ja hem fet una part important, no, del recorregut. Ja jo feia més de Joan, del Ginard en aquest sentit, el Gil és superoptimista. Vale. Ahora, si lo tiene, Aquest grup ens ha tornat a veure. Mira, ja venim. De darrere. Què, Antònia? Com ho dus? Vas molt sobrada, ja t'he vist. Crec que per darrere meu ja el camí. Sí. Sí, els pals van... Antoniet. sobradísimo. Todos estamos locos porque sabemos lo que queremos. Y un huevo. Au, passau. Passing Girl, Nottingham House, Salates de Goma, Condon Despart.
Bueno, ja hem arribat en el... Quin pic és aquest? S'infern. Era l'infern, Joan. És l'infern, Joan. Joan. Sí, sí, sí. Joan. Infern. Sí, infern. Bueno, i tenim aquí unes vistes bastant impressionants. ¿Qué, chicos?